moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda aquí. Avui comencem el curs de les recitals poètics d'aquí del col·lectiu d'artistes de Sants i comencem com l'any passat amb un tas de vins. Aquest any canviarem, farem dos negres. Havia dubtat una mica perquè com que feia tanta calor i no sabia si el negre era el més adequat. Lo negre no sé si era el més adequat, però com que ha baixat una mica la temperatura i bueno, he portat una mica de fresca perquè el negre encara que no s'ha de prendre fresc, sí que ha d'estar a 16-17 graus i l'he portat en una nevera i suposo que estarà bé. Provarem dos vins, tastarem dos vins que seran un és un vi jove, un vi lleuger i un altre que és un vi que té aquesta criança. Vull dir, són molt diferents l'un i l'altre. El primer és el Pere Punyetes, jo no sé si algú l'ha tastat alguna vegada. És perquè l'heu tastat o és el nom? Les dues coses, no? Bueno, jo fa molt de temps que el Pere Punyetes m'agrada molt, és un vi preciós. Jo com que no veig vi, a mi que se'm vagi a fer punyetes. Has tingut temps de deixar a comprar una cervesa, no m'hi han recordat. Que no passa res. No puc estar per tot. Llavors el Pere Punyetes aquest és un vi jove, és fresc, és molt llagner. Jo fa molts anys que el conec i a mi m'agrada molt. És el típic vi que pots prendre quan estàs cuinant, per menjar també, per pasta, en carn, però clar, no té la consistència d'un vi per aguantar tot un dinar. Però a mi m'agrada molt. És un penedès, i que el penedès està més indicat per al vi blanc, és més el penedès, el vi negre no és tan... són joves, vull dir, no tenen criança, no tenen el regust que tindrà un vi negre. Però a mi m'agrada molt, i jo el que porto aquí, jo no soc... Jo soc un aficionat, vull dir que jo el que porto aquí són els vins que m'agraden a mi i a la meva companya, vull dir, i són els que jo vull que vosaltres proveu i si us agrada, doncs aneu a la tenda i els compreu. Que estan a tot arreu. Aquest, el celler del Pere Punyetes és el Vàries, és un celler que és molt antic, té més de 7 anys el celler, i les varietats de raïm que tenen són el Cabernet Sauvignon, l'Ull de Llebre i el Merlot. Ja veureu com que és un vi que és molt lleuger i agrada molt, vull dir, té una acidesa molt gran i llavors el que fa és que tens més gana cada vegada de beure més. Com que tampoc no té una graduació molt elevada, així recitareu una mica millor. Ja està, perquè suposo que haureu portat coses per recitar, perquè després teniu aquí un micro i després de provar el vi i de brindar començarà la ronda per recitar. Jo ara el que faré serà servir les copes i anirem repartint, us donarem alguna coseta per picar. El primer serà una cosa salada i el segon serà amb xocolata i així per no prendre el vi així a palo seco, que llavors encara pot ser pitjor. Molt bé, doncs ara començo a posar les copes. A la Carmen Arrufat no, perquè ja m'envia totes coses i diu que ve no la parant a la Font del Gat quan Tothom té vi? Sí? No. Bueno, pues amb la mà. Bueno, entrem per al nou curs i perquè puguem fer molta poesia. Amb la poesia. Salut i força al camí. Això també, que els diners també són importants.
us adoneu, no? Aquest gust dolç que té al principi, l'acidesa que té que te deixa la llengua als dos costats i la punta, i això vol dir que vols més. Avui no hi ha tinc prou. Quants graus tens? 13. Quants té? 13? 13. Aquesta la xalava. Pues el de criança, espera. Després notareu la diferència perquè aquest vi és molt bo, però com que no té barrica, no té el sabor de la fusta. I l'altre és un vi de criança, de 3 a 5 mesos de fusta, i és molt diferent. És molt diferent també el contacte amb el vi perquè té molt més cos a l'altre vi, i ja veureu, ja explicaré una cosa que s'ha de tenir en compte quan veus vins negres, que són els taninos, que no sé si sabeu exactament el que és, després explicaré una miqueta el que són els taninos, una mica, perquè tampoc soc especialista, però és important amb el vi negre, perquè això el porta el raïm a la pell, i per fer el vi negre no és que sigui raïm negre, el vi negre el color es fa amb el contacte amb la pell i amb els ossos i amb les branquetes aquelles petitones. Vull dir, depèn de les hores que el tinguis, normalment sí que n'hi ha vins que estan fets de raïm blanc, es fa blanc, però llavors és quan et dius blanc de blanc. El blanc de blanc és un blanc que està fet amb raïm blanc. Però si no, el raïm pot ser negre i el vi pot ser blanc. Vull dir, el color li dona les hores que està la pell en contacte amb el vi, amb el mosto. Llavors els taninos estan allà, bueno, això ja ho explicaré després. Ara beveu tranquil·lament aquest. Jo crec que és igual el vi negre i el vi blanc, va bé per tot. Clar, tot depèn de la quantitat que prenguis, vull dir que si prens una copa per dinar, una copa... No, jo no crec que passi res. El vi, ara ja no, ara ja és un plaer, però sempre ha sigut un aliment, igual que la cervesa, vull dir que en l'edat mitjana el vi es feia i era un aliment, i la cervesa el mateix, i la gent que no podia no bevia perquè no tenia diners. El vi que prenien en aquell moment no tenia res a veure el que prenem nosaltres, era el mosto prensat i punto pelota, no? Però que el vi sempre ha sigut un aliment, vull dir que no, ara clar, si prens molt, doncs és com tot, vull dir, s'ha de prendre amb mesura. Això són tendències, vull dir, hi ha moments que diuen que va bé i moments que no. Jo quan era petit deien que el peix blau no anava bé. I ara és el que pel colesterol no anava bé, i ara el peix blau és el que pots prendre, vull dir que perquè el colesterol que té arrastra. Vull dir que en un moment, quan era jo petit, la gent prenia octalidons, a tota mena. Vull dir, a casa meva igual, l'aigua del Carme encara la prenen. Vull dir, les iaies encara prenen l'aigua del Carme perquè l'han cobrat a la farmàcia i té 60 graus. Però l'octalidon el van prohibir perquè era superdolent i addictiu. Vull dir que això són les històries. El primer poema que jo llegiré un poema ara. Jo aquest estiu he estat llegint un llibre de la Montse Sarcós, que és un poemari que a mi m'ha agradat molt, jo ho recomano a tothom. És molt maco. I vaig llegir un poema que de seguida em va traslladar a quan jo era petit. Jo vivia en un barri a la Trinitat Nova, era un barri molt desarrelat, vull dir que molt xungo. I jo quan era petit ja m'agradava anar a comprar, no? Era una cosa que m'agradava perquè podia sortir sol. I allà, la panaderia que tenia al costat de casa estava entremig de la Casa Quartel i de la Guàrdia Civil, del Casa Quartel i el dispensario. En aquell moment es deia el dispensario, la Casa Socorro o el dispensario. I en aquest poema
és una tornada a lo que són els olors, i a mi m'agradava molt perquè jo anava a la panaderia i la meva mare comprava pa blanc, perquè ja encara ara, abans de morir, no havia entès mai que nosaltres compréssim el pa negre o pa de llavor, o perquè ja havia passat la guerra, la postguerra, i el pa negre no el volia veure ni en pintura. Vull dir que només volia pa blanc. No? I nosaltres allà, ella sempre comprava 2 barres de mig, que ara ja no existeixen, jo crec, perquè jo a les panaderies són de quart, ara les de mig, que eren molt més amples i molt més llargues. Vull dir que suposo que en algun lloc les faran, als pobles, però aquí a la ciutat nosaltres comprem de quart ara, no? I jo sempre anava a la panaderia a comprar, i m'encantava aquelles panaderies que tenien el pa posat, era com una rodona, i quan s'acabava, perquè el feien a darrere, i donaven la volta i sortien les barres noves, no? I la gent estava esperant, quan estaven a punt de sortir, i donaven la volta i sortien, no? I aquella olor que tenia el pa m'agradava molt, però el que més m'agradava era el que te donaven quan compraves el pa, que jo n'arribava a casa, que era la torna, que ara això s'ha perdut perquè com que el pes del pa no era el mateix, te donaven la torna, que normalment era pa, i era la cissalla aquella que tallaven el tros, i aquello per mi era l'hòstia, vull dir, jo menjava i arribava a casa i m'havia menjat. Sí. A mi m'agradava molt també perquè havia poques classes de pa, vull dir, el pa blanc i el pa de màquina. A mi m'agradava molt perquè tenia una molla molt... era molt... no sé com era. Sí, era consistent, no? Era una molla que no era... No era flonja, no era consistent. Bueno, doncs el poema de la Sartós diu això, si el trobo. Diu, records d'infantesa, atrapats en engrunes de pa. Olfacte i sensacions dibuixen somriures. Emocions emmagatsemades vibren sota la pell. L'olfacte es desperta, olor de llevat, per acabar d'enfornar aquell gust flonjo de temps reposat, on tot era màgic, sabor d'abans. I ara, si vol algú començar a sortir a recitar algun poema, aquí tenim el micro. Sí? Vinga, ja pot sortir. La qüestió era que teníeu que portar poemes per llegir. És una combinació de provar vins, de disfrutar, de beure una copa de vi entre tots i escoltar una mica de poesia. Bona tarda, gràcies. Jo he escrit un poemari de l'Elisa Riera, que és una poeta molt que deixar, que es troba al Priorat, i conec de poesia. Quan l'hora ja comencem, és ràpid. Manel, em posa bona mica, sisplau? No es pot tocar. El meu cos, com una vinya, esperant donar el tot, i amb solques. El sol m'escalfa, el vent em mou, l'alba em vol, la pluja em besa, tendresa als pàmpols, petons com gotims, ploraneres de vi, la boca marada, regust d'amor, grans de raïm. Algú vol sortir? Glòria. Hola, bona tarda. El que jo llegiré és un poema de Lippo, que és un poeta japonès fa molts anys que ha versionat Maria Manini. És una petita festa, és tan petita que només és una persona sola, però no té cap problema, això passa remarcament, i així ho explica. Prenc un flascó de vi i entre les flors bevia. Som tres, la lluna, jo i l'ombra que em seguia. No sap veure, no, per sort, la lluna bona amiga, i a la meva ombra mai la set no l'angonia.
Quan canto, veus així, la lluna que s'humilla. I quan em poso a dansar, l'ombra em fa companyia. Quan s'acaba el festí, els convidats no en fugen. Veus aquí una tristor que mai no he coneguda. Si me'n torno al casal, em s'engueix l'ombra muda. I una mica més lluny m'acompanya la lluna. Prenc un flascó de vi i entre les flors bevia. Som tres, la lluna, jo i l'ombra que em seguia. La Mari Franquet. El que llegiré és una introducció a la temàtica d'avui, és sobre el vi. El vi ens ha acompanyat en aquest racó de món que anomenem Mediterrani des que ens vam civilitzar. I és que no s'ha associat sempre el vi a les cultures més sofisticades enfront d'aquells bàrbars melanuts que prenien cervesa. Però, per altra banda, què és el que desitgem? El que desitgem consumir els rodamons més destemperats i desesperats. El seu cartronet de vi, perquè el vi és alhora litúrgic i sagrat, però també està en el si dels pecats més terrenals. I és que, per bé o per mal, a les penes punyalades. I sempre passem molt més bé amb un gotet de vi o amb una ampolla, qui sap. Algú més? Natàlia? Sí. Vale, ja. A casa deien, a les penes punyalades i darrere un pot de vi. Ah, sí? També a la casa, la cultura del vi. I la meva àvia deia, la carn fa carn i el vi fa sang. Bueno, i dit això, aquest és un poema d'amor amb una metàfora de raïms i de vi. Fa molts anys que el vaig fer, és un sonet que no rima, una rima d'aquella imperfecta, que és la que ens agrada ara en aquests moments, perquè els rius no ens porten a la nostra casa. I fa així, a veure si me'n recordo. L'he estat dient tot el dia, però justament per ara. Vaig passar tan a prop teu que no et vaig veure. Jo anava enjovenida amb flor d'albarda i tu eres una nit de lluna clara, de claror que encega les estrelles. La nit va parir jorns i els jorns baremes. Et van néixer fils com dits de plata, metàfores penjant de la terrassa, raïmeres de petons a casa teva. Et vaig cercar pel món sense saber-te, pomell, raïm, cistell, jardí del boig. Et vaig trobar tocant un mot d'amor amb l'arpa rovellada de les deixes. I una nit, blau marí, de llums enceses, ens varen néixer jorns com parres d'or. Algú vol més? Una mica més de vi? No? Bona tarda a tothom. Bé, vaig a llegir un poema de Josepa Ribera Vallès, del seu llibre Tens Fugi, que presentarà la setmana vinent. Com que no hi podré ser, doncs li faig aquest petit homenatge. Petons. Només dono els meus petons a qui tinc ganes de donar-los. No fingeixo mai el que no sento. No ho sé fer. No sóc comedianta. Sóc una aficionada. Però aficionada a elevar el que m'agrada i a callar el que no m'agrada, m'és igual o més indiferent. I això és delicte? No m'agrada enllopolir a ningú, ni que m'enllopoleixi. Vull sentir que les teves paraules són de debò. Vull que siguis crítica amb mi, que m'ho diguis amb respecte, però que siguis sincera en expressar-te. Demano molt? He observat que sí. Et trobes bé? M'has dit. Quina resposta vols?
va al carrer ple de moixaines disfressades. Segur que no vols una copeta de vi? Has que has arribat... No? Segur? Vi dos sí, però... No, no és dos. Però res sí. La Teresa ara. Es diu, no ho direm, em sentiu bé? Sí. No ho direm a ningú. No direm a ningú que bufava vent de gregal aquell dia, ni que la claror espumosa del cel es confonia amb el vi de les copes. Un vi daurat i transparent, com una fina mel, es barrejava amb les paraules, l'alegria, les rialles, les mirades. Un àpat deliciós amb el punt just de dolçor a la boca. No direm mai a ningú que després va arribar el cava, rosat, com una cirera primerenca i amb bombolles que esclaten tremoloses a les copes i al paladar. Com una ofrena a un Déu desconegut, hem brindat per tot allò que és impossible, per tots els somnis que ens imaginem, amb l'ombra dels arbres com a únic testimoni. I no direm a ningú que allà al fons, indiferent al pas del temps, una vella parra ens recorda que sense ella res de tot això hauria existit. Potser direu que és obra de l'atzar. Jo m'estimo més pensar que va ser una conjunció estranya dels planetes. La Josepa. Us voldria llegir un poema que he escrit per una... No sé si algú de vosaltres la coneixeu. M'hagués agradat llegir del vi, però... No. És lliure completament. És lliure. No té Bé, que dir. sabeu alguns que aquesta setmana, fa uns dies o tres, s'ha mort la Carme Junyent Figueres. És una lingüista molt famosa aquí a Catalunya perquè ha reivindicat moltíssim la llengua catalana i gràcies a ella penso que hem pogut fer algun adelanto. No sé si ella ens podrà seguir acompanyant, evidentment no, però els seus pensaments sí. I com que jo la coneixia perquè és del poble veí i ens coneixem d'adolescentes, primer es va dedicar a les cartes astrals i em va fer la meva. Sí. I moltes altres coses. Una dona molt sincera i molt clara i molt tal com a mi m'agrada la gent. I li vaig fer aquest poema. Carme, puc escriure els versos més tristos avui, els que arriben de les fondes engrunes de les soletats afligides pel sol dels dies i per la teva falta, que encara ens era necessària. Les paraules que ja no ens podràs reivindicar i la parla que ja no pots demanar-nos, que usem les persones que vam néixer a la teva terra, la nostra propietat, mateixa terra. Ens abandones a la nostra lluita, ens demanaves que no ho deixéssim i tu tampoc ho deixaves. Eres boca somrient i ulls brillants que ens donaven motiu, paraules de temple, força i lluita per conrear-les. Et trobarem molt a faltar. Algú més vol recitar amb aquesta primera... Vinga, Montserrat. Brindis, de Joan Maragall. Més lluny del que ningú no sabria mai. Alcem les dues copes en el cap. Veiem la nostra llum, cadascú als ulls de l'altre.
un home i una dona en un instant podem equivocar-nos, però aquell instant no tornarà mai més. La bellesa és moviment. La bellesa és moviment, perquè tot allò que es mou és vida. I la vida ens esclata meravellosa. La bellesa és moviment. Sigui el que sigui, una noia o bé un noi, no importa. També les formigues, si es mouen, són una meravella. Tot allò que fa una passa i després una altra són petits gotims de poesia. Perquè la poesia és al costat de la vida i la vida és meravellosa, encara que tot s'acabi en una volguda mort, perquè aquesta és el bell contrast de tot moviment. Una noia que mou els braços és poesia, però també ho és un trist cuc que s'arrossega entre unes fulles i el descobert del sol. El moviment és bellesa i de retop poesia. Moltes gràcies. Algú més vol recitar amb aquesta primera part? Sí? Vinga, Valleros. Bé, bona tarda. De fet, nosaltres parlem dels vins, denominació d'origen, del tastabins, de les empreses, però realment, si no tinguéssim els camperols i els pagesos que planten vinyes, evidentment tot això no tindríem. I llavors, ara aquest petit poema és com una mena de, diguem-ne, d'homenatge. Se m'ha anat el punt, perdoneu, Bueno, suposo que per quan estiu, tots, no cal dir-ho. Vale? Terra, sí. Les velles serres. Perdoneu, Ara. Bé. Les velles serres. Un cant d'amor jo voldria entonar sense neguit a totes les nostres serres i de cap fer-ne obrir. Contemplant-lo, bé gaudeixo la joia de l'infinit. Com de tots és coneguda, començo per Montserrat, bella serra, Santa Verge, que amb el cor hem venerat. Nostres pedres són capella del vostre poble estimat. Prop de costes del Maresme s'alça el nostre corredor, serralada, dolça i tendra, d'un plaer encisador. Tenim mar, tenim muntanyes, és com un gran mirador. I si passem la carena de Montnecta, ben frondós, trobarem una altra serra, per a tots un lloc preciós. Té cims, rieres i boscos, el nostre Montseny formós. La serra de Collserola, vorejant la gran ciutat, la corona el Tibidabo, un lloc ben privilegiat, bella vista i bon aire, per tothom ben apreciat. Si contemplem les Gavarres, gairebé tocant a mar, gaudirem la Costa Brava, un paisatge gens avar. Molts pins penya-segats, cales, de bon matí fins ben tard. Per les terres gironines, altres serres també hi ha. Són frondoses i boniques, donen bon gust de mirar. I si l'esperit ens guia, decidim, podem pujar. Més enllà de Tarragona, hi ha la serra de Montsant, bons paisatges, millors terres, un poble que va avançant, amb treball i amb alegria per anar sempre endavant. I cap al nord, passat Lleida, es troba la del Montsec, al bell mig de la carena, el meu cor em fa un batec. Contemplo la terra ferma, amb l'il·lusió d'un marrec. Seguint amunt, altres serres, trobem el Pallars Jussà i passant colls i rieres, les de Pallars Sobirà, totes gerdes i frondoses, són ben dignes d'admirar. Pirineu, serra estimada, de tu no em puc oblidar. Grans poetes t'elogiaren amb obres de bon cantar. Corones la nostra terra,
quina pau ens fas trobar? Bé, a totes aquestes serres ja sabeu que pel voltant o a sota hi ha camperols amb vinyes. Jo quan parlo de que m'emociono quan sento parlar del Pallars és que la primera idea que vaig tenir del vi abans de veure les botigues, anar a la bodega a comprar, etc., era que a casa dels meus avis, o sigui, el meu oncle, que de fet llavors era l'hereu, ja que portava totes les terres, a l'estiu, nosaltres vivíem a Barcelona, però a l'estiu anàvem allà dalt. Jo de ben petita havia trepitjat raïm, perquè a més diuen que quan més petits són els nens, més bo surt. No sé per què, però suposo que perquè no s'aixafa tant o el que sigui. I després em van explicar que el que jo havia fet més endavant seria una ampolla de vi. I ja està. Ja que l'has comentat, jo me'n recordo que de petit jo tinc família a Caldetes, Caldes d'Estrac, i ahir també anàvem a trepitjar raïm de petits. Ja no me'n recordava ara el títol, tu ha vingut a la memòria. Ho vaig posar amb aquell novel·la que vaig llegir l'any passat a les Sants. Sí. Explicava, jo anava cada any per el meu pare i els dies eren pagesos. I cada any anàvem a collir raïm, A trepitjar-lo. Molt bé, estupendo.